Bon dia! Aquest proper divendres és el Dia Europeu de l'Educació Sexual. Per treballar aquests temes a l'escola, així com també l'educació afectivo-sexual, al tercer cicle disposem d'una sèrie de llibres que deixem a consulta dels alumnes perquè puguin xafardejar, puguin informar-se, puguin començar a posar nom a les coses, a les parts del cos i a altres temes que potser ens fan una miqueta més de vergonya tractar a casa o a l'escola ens costa una miqueta més. Nosaltres tenim clar que si tenim la mirada posada en els nostres infants i alumnes, el que hem de fer és acompanyar-los en la globalitat de la persona, no tan sols en els seus coneixements acadèmics, sinó també en el seu desenvolupament, tant físic com emocional, treballant temes com l'autoestima, treballant temes com l'autoimatge, treballant l'atracció sexual, treballant la identitat de gènere i molts altres conceptes que potser se'ns acostumen a oblidar en el nostre dia a dia. És per això que potser tenim llibres com els de la menstruïta, el semen mola o el porno no mola. Tenim altres llibres que són molt divertits, de preguntes d'infants que es diuen Explica-m'ho tot, perquè en resum el que volem és que els nostres infants coneguin el seu cos, sàpiguen com es diuen cada part, sàpiguen posar límits, sàpiguen deixar fer a qui vulguin ells deixar fer, en definitiva, que puguin tenir unes relacions afectives i sexuals sanes i lliures.